Esquerra Republicana de Constantí vol ser un element cohesionador a través de la cultura i la integració social. Així ho va manifestar el seu alcaldable Joan Reig en el marc de la visita al municipi del diputat de la formació al Congrés, Gabriel Rufián. Reig va posar èmfasi en aspectes com l'acabament de les obres del Teatre Auditori, manifestant que l'actual govern fa una dècada que les té aturades. Un poble sense cultura no té criteri, i si no té criteri no és un poble, és un ramat de xais. Volem que els constantinencs, a diferents orígens, es coneguin, que coneguem la cultura un de l'altre per projectar-la al Constantí del futur. Si no, no té cap sentit.